la ràdio Joan Coret sempre ens hem sentit, però avui ens veureu. Primer de tot, us volem ensenyar on cantem les Nadales. Veniu! Aquest és el nostre escenari. Mireu quanta llum! Aquí és on venen les famílies per veure com cantem. Mireu com s'emocionen. Ai, el meu nen, que bé lo fa i que guapo que és. Ara us ensenyarem com tenim decorat el vestíbul. Ian, saps què tenim? Tenim una estel xulíssima. No pots faltar l'arbre de Nadal. Adiós. Això a les fosques m'agrada molt el Rudolf. Ah, sí, la tenim aquí. Aquí li donem a menjar al tió. Què us sembla la nostra decoració? A mi m'encanta. Adéu.